Benvinguts a un nou vídeo de Servei Màrqueting Digital. En aquesta ocasió us ensenyaré com vincular un full de càlcul com aquest que tenim a la dreta amb un document de text com aquest de LibreOffice Writer. Si voleu, us ho explico. Bé, partirem d'aquest document de LibreOffice Writer on insertarem una taula. Qualsevol processador de textos té taules, per exemple aquí el botó de taula o el menú taula. Insereix taula, que seria l'opció. Si li donem aquí al menú, doncs podrem insertar una taula. Bé, també podem fer una cosa més elegant, amb més opcions, i definir una taula, per exemple, vendes. Li direm un nom així de vendes, en posarem de 3 columnes i li posarem, no sé, 4 fileres. Li donarem un encapçalament, li direm que no la divideixi entre pàgines i posarem un disseny una mica atractiu, no sé, acadèmic. Això és el que ens ofereix el LibreOffice, tampoc és una... No hi ha molt, perquè això s'ha quedat una mica antiquat per a mi, pel meu gust. Mira, financer. Farem aquest i inserim la taula. Ja tenim aquí una taula i ara posarem, doncs, el venedor, per exemple. Imaginem-nos que és una taula d'informe de vendes. Venedor, posarem ciutat i l'import o volum. I aquí posarem aquesta tribu, ciutat d'Eivissa i el volum, doncs, posarem 3.000. Ara aquí posarem un altre valor. Per exemple, això, i aquí posarem 3.500. Bé, veieu, això és una taula, no té res de l'altre món. Aquí, com a molt, el podríem alinear a la dreta i també canviar el format. Ens posaríem aquí, a veure si podem... No ens deixa canviar el format. Sí, només deixa arrossegar la mida de les columnes. Bé, és una taula i aquí tindria una fila de totals per definir, però això no és un full de càlcul. Això és una taula que posem aquí els valors. I fins i tot podríem crear un diagrama, un gràfic. Guardem la feina feta. Aquí cap dubte, això fa qualsevol, això no té cap secret. Anem al següent exemple. Aquest següent exemple és el full de càlcul incrustat. Anem a buscar un full de càlcul. Tenim un aquí, que és aquest, que he creat una llista, que tenim una sèrie de columnes i tal. Doncs el seleccionem, copiar, pot ser Ctrl+C, i ens venim aquí i ho enganxem. Enganxem tal com ho ve. I ens queda així. No ens interessa. Fem una altra enganxada i enganxament especial. Farem enganxament especial i ara ens diu una sèrie d'opcions per enganxar-lo. Recordem, venim d'aquí, hem copiat això. El podem enganxar com full de càlcul de LibreOffice 6.4. A veure què passa. Oh, això ja s'assembla més amb aquest que tenim aquí, perdó. Amb aquest que tenim aquí. Sí, de fet és el mateix. Bé, quin avantatge té l'haver incrustat aquí un full de càlcul? Si fem doble clic, veiem que la taula, el full de càlcul incrustat, s'ha transformat efectivament en un full de càlcul. Si ens anem en qualsevol fila, a una fila, columna que estigui, una cel·la que estigui lliure, escrivim un valor, escrivim un altre valor, i què passarà? Doncs si li posem el sumatori, doncs que funcionarà com el que és un full de càlcul. Ara, què us sembla? Bé, això no és potser el gran avantatge, però sí, mireu, podem fer en aquest document, podem fer diagrames, gràfiques i mantenir un full de càlcul dins del document. No sortim ni tenim diferents documents. El que passa amb això és el següent. És un full de càlcul independent. És a dir, que si jo aquí canvio
i poso això, guardo els canvis, poso fora, guardo els canvis, això és un full de càlcul independent. Si anem a mirar el full de càlcul original, veiem que aquí no ha passat res, està igual que estava. El full de càlcul original és aquest, és un document de LibreOffice Calc, i això és un full de càlcul incrustat amb unes dades originals, aquí en aquest document LibreOffice Writer, però que està subjecte als canvis que li pugui fer. És a dir, he de fer a mà tot, com si lo vull esborrar, vull dir que tinc la llibertat. Llavors, no és ben bé el que ens interessa, i anem a fer el següent, que és un full de càlcul vinculat. Com ho fem això? Doncs ens anem al nostre full de càlcul, tornem a seleccionar, copiem, recordem que així el Ctrl+C és de tota la vida, ens venim al full de càlcul, al document de text, enganxament especial, i aquí, en especial, abans hem triat full de càlcul, podíem fer com una imatge, no ens interessa, HTML, intercanvi de dades dinàmiques DDE. Aquest, anem a fer. I ens queda així. Guardem. I ara tenim aquest full de càlcul. Això no passa res, podem donar un format, veieu aquí que podem posar i pintar-lo i posar-lo maco, etc. Ens anem al full de càlcul i fem canvis. Aquí canviarem aquest cognom, canviarem aquest altre, canviarem aquest. Posem aquest. I aquí posem un altre valor, aquí posem un 1, perquè es vegi que s'ha canviat. I ara guardem nosaltres els canvis. Perdó. Guardem els canvis. I veiem que els canvis estan reflectits. Si no es veu bé, faré un altre canvi. Tornaré a posar l'original. Faig un guardar i, efectivament, com veieu aquí, s'ha actualitzat. Torno a fer. Guardo en el full de càlcul i aquí ja està actualitzat. Això vol dir que el document de LibreOffice Writer i el full de càlcul estan vinculats. Els canvis són en aquest sentit. Són de full de càlcul cap a LibreOffice Writer, de full de càlcul cap a text. No al revés, a l'inrevés no funciona. Això té molts avantatges, podem tenir un full de càlcul independent amb totes les nostres dades, taules, sumatoris, estudis, i el document de treball és més prim, més preparat o estructurat, i nosaltres puntualment vinculem una taula, dues, les que siguin, vull dir, tenim diferents vinculacions. Si no us funciona, si no funcionés a l'hora de fer els exercicis, aneu a eines i aquí diu actualitza tot, i faria l'actualització, és a dir, si no es veiés. De totes maneres, jo el tanco ara aquest document, obro, o sigui, tanco ara, i ara m'aniré a la carpeta on el tinc, és aquest, i a l'hora d'obrir ens dona un avís que conté enllaços i vincles, doncs, dient que sí que els actualitza. I això ha estat tot
per avui en aquest vídeo. Si us ha agradat, marqueu m'agrada. Si teniu algun comentari, no dubteu en fer un comentari. I si us agrada, subscriviu-vos al canal, us ho agrairé i us espero en un altre vídeo de servei màrqueting digital.